Trobarem també una mena d'skyline fet amb intel·ligència artificial i és important una cosa, no és que la intel·ligència artificial s'ha posat a treballar per mi o en aquest cas per Merrill, sinó que en realitat ha sigut un treball meu amb la intel·ligència artificial, és a dir, és un mural fet amb 350 imatges de Tarragona, però hi ha una cosa, en realitat és una interpretació de Tarragona d'un element que en realitat no coneix Tarragona. És aquesta cosa una mica misteriosa de la intel·ligència artificial. Les animacions amb fotos que per suma creen moviment i les has fet amb una intel·ligència artificial que, com deia abans, això no vol dir demano una intel·ligència i em fa el treball. No, ha sigut un treball modulat, com diu, no? O sigui, no he comissariat tant l'exposició com modulant i he acompanyat aquest procés. I tenim, per una banda, imatges i animacions de projectes o de cantants o de projectes artístics musicals que d'alguna manera han obert una finestra cap a un altre lloc, aquesta música que va més enllà de la música, com seria Wendy Carlos, Alice Coltrane, tot el món, Daphne Oran, tot el món del sintetitzador de los 50-60. I per altra banda tenim una interpretació literal, però és una interpretació de Tarragona segons una intel·ligència artificial. Per això jo insisteixo que és una interpretació i a mi m'agrada aquesta idea, no? Estem interpretant, al cap i a la fi jo estic també interpretant amb un grup de gent, però estem interpretant el so de la història recent.